Ja fa setmanes que estem lluitant contra el coronavirus, adaptant espais als més inversemblants que us pugueu imaginar, biblioteques, pavellons esportius. Estem també, des d'aquest punt de vista, canviant tota la nostra forma de treballar, tant als hospitals com a l'atenció primària. Estem oblidant quines són les nostres especialitats i estem posant tot el cervell, tots els braços, tot el cor, en tirar endavant els pacients. Hi ha moltes petites victòries, cada vegada que una persona surt de la UCI, cada vegada que detectem a l'atenció primària una pneumonia a temps, tot això són petites victòries que també ens donen ànims, ens donen suport per tirar endavant. Estem en aquest sentit a la punta segurament de l'iceberg, que estem començant a veure un cert descens del que són les infeccions. El confinament està funcionant, esperem que continuï funcionant, però també estem i som conscients que estem davant d'una primera onada. Un virus és sempre imprevisible i no podem descartar, doncs, que puguin tenir més tard rebrots. Durant aquests dies també he rebut o he parlat cartes, escrits, i parlat amb companys, i alguns d'ells que han viscut la malaltia molt de prop, personalment, familiarment, molt de prop, em deien, concretament en recordo dos, em deien l'orgull que sentien de treballar en aquesta institució. I tots dos són persones, una era una infermera, és una infermera, l'altra és un metge, porten des de sempre treballant en l'ICS. I em parlaven d'aquest orgull. I avui també us vull parlar una mica de com ha estat o com està siguent la resposta de la institució amb aspectes que a vegades podem veure, no veiem tant, que no són tan visibles. Des del començament se'ns va fer un encàrrec, que és l'encàrrec de fer una central de compres, per tant, de proveir de tot el que és material de protecció a tot el sistema sanitari, a tot, posar al servei del centre logístic, de l'algoritme, al servei de tot el sistema sanitari. I sabem, ho sé, que des d'aquest punt de vista alguns direu, escolta, doncs ens han faltat algun dia EPI, ara en aquests moments estem patint per FFP3, però el que sí us puc assegurar és que hi ha molta i molta gent que està treballant matí, tarda i nit. Ara potser veureu tot aquest hall buit, veureu tot aquest espai buit, però us puc assegurar que aquí dalt està la gent, doncs, del senyor Miquel Arrufat, de la Maria Blanco, de la Maria Antònia Llopis, donant tot, i els seus equips donant-ho tot per poder donar aquesta protecció, perquè vosaltres, en aquest sentit, sou la prioritat. I poso noms perquè a vegades, com deia, no són la primera línia, són més invisibles. O aquell personal, aquells responsables d'infraestructures de cadascun dels vostres territoris que, com us deia, han transformat en un tres i no res un hospital en una gran UCI Covid. És un aspecte, tot això, de gent, i en podríem citar, doncs, a molts més, que estan treballant també i de manera imprescindible perquè tot això funcioni, perquè puguem donar una resposta adequada a la ciutadania. Un altre element també molt important de tota la institució ha estat el fet de que la senyora Yolanda Lejardi, que és la responsable, la directora d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut, hagi estat nomenada responsable de les residències. Perquè aquest és un dels focus, un dels altres grans problemes que tenim o que ens ha comportat aquesta epidèmia, aquesta pandèmia de coronavirus. Parlàvem abans dels malalts crítics, també hem de parlar d'aquell malalt, d'aquella persona que està ingressada en una residència que també ha estat clarament castigada pel coronavirus. Des d'aquest punt de vista, hem de dir que el paper de l'atenció primària és cabdal. Una atenció primària robusta, empoderada, que en aquests moments agafa el comandament de tot el que és aquestes, les residències, de que des de ben aviat es va posar ja a les piles, dit de manera molt planera, a treballar, a sectoritzar aquestes residències, a fer els PCRs, a d'alguna manera mobilitzar aquelles persones que realment s'han de mobilitzar, sempre sota el criteri
de que les persones que estan a la residència estan al seu domicili, per tant, sempre que sigui possible ha d'haver-hi la menor mobilització. Però, des d'aquest punt de vista, ahir la senyora Oriana Lejardi ja presentava un pla d'acció on, d'alguna manera, en molt poques setmanes, en 2-3 setmanes, tindrem ja totes les persones que estan en aquests moments en residències testades i també fet tot aquest pla d'actuació per poder redreçar doncs, el camí de les residències, i esperem que això pugui ser ben aviat. També la pandèmia, no ho hem d'oblidar, ens deixa l'aspecte trist, l'aspecte fosc, que es tradueix doncs, en totes aquestes persones que heu estat infectades. Jo us vaig demanar en l'últim vídeo, us vaig dir que us demanaria més esforç, i l'heu fet i l'esteu fent. I la prova també és el que us dic de totes aquestes persones que heu estat infectades. Alguns ho haureu agafat la infecció, algunes persones a la comunitat, altres a la feina. Alguns, a més, heu patit l'ingrés i alguns fins i tot l'ingrés a la UCI, o vosaltres o la vostra família. I aquest també és un element on es barregen tots aquests sentiments. I la cara més trista es mostra en la pèrdua de companyes i companys que havien treballat o estaven treballant amb nosaltres. És un sentiment de ràbia, d'impotència. Tots aquests sentiments els tenim tots cada dia, i dubtes, incerteses, però el que també és cert és que el que no podem fer ara és defallir. Tots i cadascun en les nostres responsabilitats, començant per mi mateix, el que no podem fer ara és defallir. Per moltes dubtes que puguem tindre, per molta incertesa que podem tindre, hem d'estirar endavant. Ens n'estem sortint, estem donant el servei que hem de donar, l'atenció que hem de donar i el caliu que hem de donar a tota la ciutadania. Salut, sort i encert.